parlava que surts cansat. Sí, perquè és una qüestió de trècnica, és una cosa com molt de portes endins, vull dir que és una cosa que acabant l'ofici no ofereixo. Jo m'estava cansant. És com dir-li en el Barça quan acaba un partit, que acabeu molt cansat, és la meva feina. No, vull dir que no vull treure ni més mèrit ni posar-ne ni molt menys. Vull dir, sí que darrere hagut un esforç fora de mida perquè teníem un problema de temps. I vam dir, bueno, juguem a veure si d'una companyia. I l'exemple d'un teatre que és una companyia de gent. Clar, no em puc imaginar com devia acabar aquesta companyia. Pobra gent, amb aquest animal. És un animal. I posat a la vida, realment, aquesta gent tan personalista, que s'agrada tant, que tot ho fa tot bé, i n'hi ha cada vegada més, per desgràcia. I la cosa acaba no gaire bé. Perquè ni ells se n'entenen i hem de seguir caminant. I ells segueixen pensant que ho fan tot molt bé i que el problema el tenen nosaltres. Com el Cristiano Ronaldo.